Mollet bianalitzarà l'entorn dels col·legis nous i el carrer Francesc Macià i farà més actuacions enfocades a la mobilitat sostenible i accessible. Aquestes actuacions seran possibles gràcies a la subvenció d'1.600.000 euros que ha rebut dels fons europeus Next Generation. Amb aquestes propostes volen ampliar les actuacions centrades en el vianant i en una mobilitat sostenible. Amb els fons Next Generation el que ens permeten és que aquells projectes estratègics de futur de ciutat que els teníem en ment, que els anàvem a fer, doncs poder-los fer molt més ràpid. En aquest cas, doncs són diversos projectes que abans del 2024 tindrem fet. Bona nit. Els Mossos d'Esquadra han detingut a un home com a presumpte autor d'agressions sexuals a Santa Perpètua de Mogoda. L'home, de 28 anys, era un dels coordinadors de la Unificació Club de Futbol de Santa Perpètua. Avui, però, també parlarem d'altres qüestions. Els veterinaris alerten que les paparres s'han avançat i ja han detectat més casos que altres anys, principalment en gossos. Les altes temperatures han fet que aquest paràsit hagi arribat amb força aquest any i els professionals veterinaris recorden la importància d'utilitzar mètodes per prevenir, ja que les paparres són transmissores de malalties infeccioses. Molts dels nostres pacients venen amb paparres o bé enganxades o ens han dit que les han detectat. Sí que hem notat un augment cada any en aquestes èpoques, però potser s'han avançat una mica i amb més intensitat. I en esports, Albert, el Mollet segueix pas ferm cap a la permanència. I diumenge la podria deixar pràcticament certificada. Els molletans reben aquest diumenge a partir de les 12 del migdia al Bosc de Tosca, un conjunt que es troba només un punt per sota. D'aquesta manera, en cas de sumar els 3 punts, farien un pas important cap a la salvació. Hola, què tal? Ja som. En el cap de setmana queda portar canvis de situació. De moment, el dissabte no. El Baix Vallès continuarem amb molta suavitat, una temperatura que no afluixa ni un pèl, i el que sí que hi haurà és més humitat. Despertarem amb alguns núvols baixos o alguna boira. Diumenge serà el dia en el que arribaran alguns ruixats, poca cosa al matí, però durant la tarda, bones tamborinades. L'Ajuntament de Mollet ha rebut 1.600.000 euros procedents dels fons europeus Next Generation que es destinaran a millorar la ciutat en 5 actuacions que formen part de l'àmbit de la mobilitat sostenible. Unes actuacions que tenen com a objectiu millorar l'accessibilitat per als ciutadans. Aquesta és la segona vegada que Mollet rep una subvenció dels fons europeus, uns recursos que faciliten que els treballs es facin ara i estiguin enllestits la majoria dels projectes durant l'any vinent. En aquest pas per a vianants es treballa perquè sigui més accessible, sobretot per a les persones amb mobilitat reduïda. L'objectiu és que el 99% d'aquests passos que hi ha a la ciutat s'adaptin per millorar l'accessibilitat. En total es preveu actuar en 120 punts que hi ha a Mollet. Aquesta actuació té un cost de gairebé 550.000 euros i està subvencionada pels fons europeus. També permetrà tirar endavant la creació d'una plataforma única dels carrers Granada i Francesc Cambó per continuar la zona només per a vianants que hi ha al voltant de l'escola Col·legis Nous. A més, s'inclou la renovació de la xarxa d'aigua, el clavegueram i el soterrament de les línies elèctriques. Els treballs tenen un cost de gairebé 500.000 euros. Aquestes obres també es volen fer en el carrer Francesc Macià, en el tram que falta entre l'Avinguda Llibertat i Calderó. La subvenció que ha rebut l'Ajuntament de Mollet també permetrà fer una nova plaça en el barri de l'Estació del Nord, entre els carrers 11 de Setembre i Ramon Turró. Els treballs d'arranjament i millora de la plaça es van iniciar el mes de març. Podria ser la continuació de la primera convocatòria, però molt contents perquè això, carrers on feia anys que havíem aplicat urbanisme tàctic per pacificar-los, per fer-los ja de semi-vianants, doncs ara els podrem fer de vianants completament, com pot ser l'entorn de l'escola Col·legis Nous. L'Ajuntament de Mollet també té previst adquirir un bus elèctric que formarà part de la flota de transport públic de la ciutat amb un cost de 200.000 euros amb l'objectiu de fomentar la mobilitat sostenible. Amb els fons Next Generation el que ens permeten és que aquells projectes estratègics de futur de ciutat que els teníem en ment, que els anàvem a fer, doncs poder-los fer molt més ràpid. En aquest cas, doncs són diversos projectes que abans del 2024 tindrem fet. Per dur a terme tots aquests projectes, l'Ajuntament de Mollet ha rebut 1.600.000 euros del fons europeu Next Generation. El consistori, però, també ha presentat altres projectes en l'àmbit de l'accessibilitat a la ciutat i la lluita contra el canvi climàtic, com la connexió d'espais verds entre el riu Besòs i l'espai natural de Gallecs.
Els Mossos d'Esquadra han detingut a un home com a presumpte autor d'agressions sexuals a Santa Perpètua de Mogoda. L'home, de 28 anys, era un dels coordinadors de la Unificació Club de Futbol de Santa Perpètua. Els Mossos ja l'havien detingut prèviament al gener per una denúncia posada als jutjats de Mollet i a l'abril per una altra denúncia al jutjat d'instrucció número 3 de Sabadell. Ahir el club i l'Ajuntament es van reunir amb famílies de jugadores de l'entitat esportiva. No es descarta que puguin aparèixer més casos. Condemnem qualsevol tipus d'agressió i més d'agressió sexual contra les dones, i també el que vull fer és felicitar aquestes noies que de manera molt valenta han denunciat aquests fets amb ells i les seves famílies i posar a disposició els serveis que tenim a l'Ajuntament, ja sigui d'assessorament jurídic o emocional, per tal de poder-los acompanyar en aquesta situació tan complicada. Han salido X casos más, que no sabemos exactamente la magnitud de los casos, ni la procedencia, ni dónde ha sido. Se sospecha que ha sido fuera de las instalaciones del club, por los que hemos rumoreado, no ha sido en las instalaciones, lo poco que nos han dicho. L'Ajuntament de Montornès ha celebrat el darrer ple ordinari del mandat. En la sessió s'ha aprovat la reubicació de més de 230.000 euros de romanent de pressupost de l'any passat d'aquest 2023. S'han creat algunes partides noves, com la instal·lació d'alarmes a les pistes d'atletisme i al camp de futbol, així com mesures per combatre la greu situació de sequera a partir de la instal·lació de sistemes per aprofitar l'aigua dels recs a parcs i jardins, o mesures també en equipaments esportius. Finalment, el romanent també servirà per compensar la inversió de problemes d'enllumenat al complex esportiu de Montornès. Una sessió plenària on també s'ha aprovat una moció presentada per Esquerra Republicana. El grup ha proposat la comissió del nomenclàtor tenir present el nom de Nativitat Yarza Planas, la primera alcaldessa de tota Catalunya i Espanya escollida democràticament l'any 1934 al municipi de Bellprat, i realitzar una campanya per donar a conèixer la seva figura en algun punt del municipi. Els grups municipals s'han emplaçat a, de cara a, com a màxim, al pròxim mandat, buscar un espai per posar-li el seu nom de manera que afecti el menys possible les veïns i veïnes pel que fa als tràmits. Ni senyir-ho a un lloc, ni posar el nomenclàtor en una situació determinada. No, nosaltres entenem doncs, que això ha de ser un granet de sorra en la lluita feminista, i un granet de sorra doncs, que algun dia s'ha de veure reflexat en un carrer o un espai del nostre municipi que reconegui aquesta persona com un referent. Les altes temperatures que estem tenint aquest any afecten a molts àmbits, i un d'ells és l'arribada de més d'hora d'alguns paràsits que són molt perillosos. És el cas de les paparres, que fa setmanes que han arribat amb força. De fet, des de les clíniques veterinàries han notat un augment important respecte a altres anys de consultes relacionades amb la presència de paparres en l'animal, bàsicament en gossos. Recordem que és molt important aplicar mètodes per prevenir que les paparres mosseguin l'animal, ja que són portadores de malalties infeccioses. Paparres com aquestes són paràsits que s'alimenten de la sang dels animals i, a més, són transmissores de malalties infeccioses. En els pitjors dels casos, poden arribar a provocar la mort dels nostres animals domèstics. Les altes temperatures activen el metabolisme de les paparres, i la situació meteorològica actual ha provocat que les consultes al veterinari per la presència d'aquest paràsit als animals hagin augmentat en les darreres setmanes. Ara hi ha uns dies que molts dels nostres pacients venen amb paparres o bé enganxades, o ens han dit que les han detectat, els que hi ha molta gent que ja fa una prevenció rutinària, llavors en aquests molts no se'ls enganxa, o quan enganxa ja està morta. Però sí que hem notat un augment cada any en aquestes èpoques, però potser s'han avançat una mica i amb més intensitat. Les persones que tenen gossos cada vegada són més conscients i apliquen diferents mètodes per evitar que l'animal tingui paparres. Per combatre aquest paràsit hi ha diferents mètodes, des dels més tradicionals a altres més eficaços i nous en el mercat. Yo le doy pastilla porque el collar no lo soporta. No lo soporta y tengo que darle lo que la pastilla porque es alérgica al collar. Tú cada tres meses se lo das, y sí, porque se ve en la pastilla, crea un olor en la piel y no se le acercan los parásitos. Y tiene que darle esta pastilla para que no tenga, en fin, para que no vaya cogiendo, porque los animales, y más estos animales que llevan mucho pelo, pues son más propensos a coger el parásito. Yo le coloco una pipeta en la nuca, y entonces pues eso se distribuye por el cuerpito del perro,
y eso le evita que vengan bichitos a él. Vinagre rebajado con agua, ya está. El collar antipulgas, que vale para las pismoniasis o algo así, i alguna pipeta. En el cas que la paparra es fixi a la pell de l'animal domèstic, és important no retirar-la d'una estrebada, ja que poden quedar restes de paràsit. L'ideal seria donar un tractament per eliminar-la. Si no, de vegades, que si no ens trobem en un lloc que no ho podem fer, doncs podem ficar-li una mica d'oli per intentar i treure-la amb molt de cuidado, que no sense estivar massa, perquè llavors sí que a vegades ens pot quedar un punt d'infecció a la pell. En aquesta temporada d'afluència de paparres, els veterinaris recomanen revisar el pelatge i la pell dels animals en acabar la sortida. Parlar en anglès és sovint complicat per a molta gent i hi ha certs errors que són bastant freqüents i que fan que no el parlem correctament. Molts llibres intenten donar trucs per aprendre l'idioma, però no sempre acaben de funcionar. L'escriptor mulletà Simon Brampton n'ha publicat un que porta per títol «Cómo hackear el vocabulario inglés», amb el qual pretén que els seus lectors en puguin aprendre de la manera més senzilla possible. En aquest llibre, Cómo hackear el vocabulario inglés, Simon Brampton explica 5 secrets per aprendre el vocabulari en anglès i els principals errors que cometem a l'hora de parlar-lo. Un exemple és la traducció literal que fem de les paraules que en anglès adopten altres significats. Molta gent diu, jo I want to assist the meeting, que vol dir jo vull ajudar a la reunió, no assistir, no? Que és atent, cosa així. Hi ha milions d'errors que sempre fa la gent i la idea, la lògica és si pots treure i identificar aquests errors, que són bueno, una quantitat limitada, però bastant gran, pots ja arribar a parlar gairebé perfectament. No? Simon també dona algunes claus per saber utilitzar traductors com el Google Translate o ara també el ChatGPT, que molts cops no funcionen del tot bé. Al final també permet repassar els conceptes apresos. Hi ha exercicis per repetir, per aprendre i repassar, diguem-ne, el llibre, i unes seccions també per a professors d'anglès, que podem també fer-ho servir a la classe. Aquest, però, no és l'únic llibre de l'autor. Un altre és el que explica 5 estratègies clau per criar un nen en l'idioma dels pares, quan aquest és diferent al del país de residència. 5 estratègies perquè el nen parli l'idioma dels pares. Vale? Molts errors també, que deixar que el nen contesti en l'idioma del, per exemple, en castellà, si viu en Madrid, llavors de dir, no, parla'm en català, cosa així, com fa la gent aquí en Catalunya. Brampton ja té la mirada posada en propers llibres, com el de Com hackejar la gramàtica anglesa i el de 7 estratègies dels experts per aprendre un idioma. La programació montornesa aixeca el taló del primer semestre comença a arribar a la seva fi. L'última proposta que s'ha pogut veure ha sigut l'espectacle familiar Nius, que gira entorn de les memòries dels primers 18 mesos de vida. Al llarg de 45 minuts, l'espai cultural Montbarri es va convertir en un espai d'experiment sensorial ple de música, olors, colors i textures. La companyia Projecte Nius ha creat aquest espectacle a partir del treball amb mares i pares que viuen als centres penitenciaris de Batràs i Brians 2. El Museu Abelló ha donat el tret de sortida al cicle Mirades d'Artistes 2, que ha tornat a impulsar conjuntament amb l'Associació d'Artistes Plàstiques CREA. En el marc d'aquest cicle, les artistes de CREA escollen un artista de la col·lecció del Museu Abelló i realitzen un estudi de recerca sobre la seva obra amb l'objectiu de parlar sobre dones artistes i de combatre els problemes de la seva poca visibilitat. Aquest treball de recerca serveix com a fons de documentació pel Museu Abelló i també per fer una presentació en públic en què l'artista també té l'opció d'ensenyar la seva pròpia obra. En total, els cicles faran 4 xerrades mensuals, de l'abril al juliol. La primera d'elles ha anat a càrrec de la Maria Fernanda Arévalo. Básicamente es un recorrido acerca de los procesos creativos y parte como de una anécdota de una experiencia personal y hace un recorrido acerca de todo lo que para mí es importante en tema de creatividad. Para concluir durante este recorrido con la actualidad de las inteligencias artificiales. Yo creo que es importante que conectemos con nuestro niño interior, para mí ese es el mensaje al fin y al cabo en la experiencia, ¿no? Como conservar esa inocencia del proceso creativo que vivíamos en la primera etapa de la infancia y lograr que sobrevivamos a lo que viene ahora, que es todo el tema de inteligencias artificiales.
que está pues dando mucho de qué hablar en el ámbito creativo. El casal d'avis de la gent gran de Montornès Centre ha fet la seva tradicional trobada per ballar i aquesta ha estat especial. El motiu, que després d'11 anys la junta actual ho deixa i s'ha donat pas a un nou grup de persones per fer-se càrrec de l'entitat. El nou president del casal del centre és ara Francisco Álvarez, una entitat que destaca per la seva gran implicació dels seus usuaris. Hemos conseguido a veces multiplicar hasta por 10 que la gente participe y que las actividades crezcan una barbaridad. Por ejemplo, en este baile nosotros hemos conseguido llegar hasta 250 personas, ¿no? O sea, la gente en este pueblo es algo fuera de serie, la verdad que sí. Colaboran, se apuntan a un bombardeo, por decirlo de alguna forma, y están ahí. Podemos contar con ellos para cualquier tema. Martorelles ja ho té tot a punt per una nova edició de la Caminada Popular d'aquest diumenge. Serà la 8a edició i aquest any l'organitza l'associació Maria Sancho de Martorelles i tot el que recapti es donarà per la investigació de la leucèmia infantil. El format serà el de sempre i s'ofereixen dos recorreguts i la sortida serà a les 9 del matí des del pavelló. I qui ja ha fet la seva tradicional caminada ha estat la Unió Cultural Andalusa de Martorelles. Aquest any han arribat a la 5a edició i el recorregut s'ha fet pel camí fluvial del riu Besòs. Més d'una setantena de persones han assistit a la caminada anual organitzada per la Unió Cultural Andalusa de Martorelles. Aquesta es tracta de la 5a edició, que fins ara és la que ha aconseguit reunir la participació més elevada. Que la gente se salga a la calle, se distraiga, haga ejercicio y, bueno, y que estemos el centro unido. Els participants han sortit des de Can Carrencà, han travessat el riu Besòs i han arribat a Montmeló, on un cop allà s'ha fet mitja volta. Al punt d'arribada els esperava un entrepà de botifarra per recuperar les forces. Juntas a mucha gente, te lo pasas bien y además haces alguna actividad de deporte y de formarte un poco, ¿no? Cada año lo hacemos, esta entidad hace muchas actividades y es divertido. Es una entidad majísima que mueve mucho al pueblo. Aquesta és una proposta que s'afegeix al gran ventall d'activitats que organitza la Unió Cultural Andalusa amb l'objectiu de fomentar la participació local. Obrim ara Plana Esportiva i Albert, ho fem parlant de futbol. Exacte, i d'un Mollet que afronta un partit decisiu aquest diumenge al migdia al municipal dels Germans Gonzalvo. Els molletans que venen de guanyar rebran el Bosc de Tosca, que marca ara mateix la permanència, amb només un punt menys que els molletans. Un partit important pels d'Albert Càmara, que arriben a la cita plens de confiança. La golejada per 0-4 al camp del Cué, el Torelló, en la darrera jornada, va permetre al Mollet obrir una distància de 4 punts respecte a la zona de descens. Tot i així, queden 4 jornades encara en què hi haurà enfrontaments amb rivals directes. El primer serà aquest diumenge a les 12 del migdia a casa contra el Bosc de Tosca. Jugant a un futbol associatiu, volen tenir la pilota, surten jugant. Doncs el que estem preparant i tot seria esperar-los una miqueta i llavors intentar robar i fer-los mal a les esquenes. El vestuari considera el partit de diumenge com un altre final en què la victòria suposaria un pas de gegant cap al gran objectiu de la temporada. Hi ha enfrontaments a Bescanó Escala, Escala ha de guanyar perquè si no se li apropa molt al Vic, i això voldria dir que si nosaltres som capaços de guanyar ens aniríem quasi a 7 punts de descens i ja estem parlant de descens hipotètic amb les compensacions que pugui haver-hi de segona ref. Llavors, bueno, crec que seria molt important i quasi seria un 90% de la permanència de cara a l'any que ve. Diumenge, a partir de les 12 del migdia, el Mollet buscarà la segona consecutiva a casa. Amb motor, avui han començat els entrenaments lliures de la prova del Mundial de Superbikes que es fa a Montmeló. Una primera presa de contacte que ha servit per veure com aquest Mundial no dona treva ni tan sols a les sessions d'entrenaments. Això sí, un nom ha destacat, el d'Álvaro Bautista, que ha estat
el gran dominador. Els plats forts, però, vindran demà i diumenge, en tots dos dies, a les 2 de la tarda, amb la cursa de la categoria reina. Aquesta, però, va acompanyada de categories complementàries que prometen un gran espectacle dins l'asfalt del circuit de Montmeló. Montornès ha acollit el 4th torneig del circuit català de futbol taula, un esdeveniment en el qual hi han participat fins a 24 jugadors, la xifra més alta que ha registrat fins ara en una competició com aquesta. La pista polivalent del Sorralet de Montornès s'ha convertit en un camp de joc de futbol taula. A la cita hi han participat jugadors del mateix municipi, però també n'hi havia de Mataró, Breda o Reus. A més, n'hi havia tant de federats com d'amateurs. Aquest pot participar qualsevol persona, a partir del que pugui, pues, que pugui arribar a la taula, diguéssim, dels 8-10 anys fins que vulgui, només cal tenir el material i pot venir quan vulgui. Al nivell aquí, home, hi ha dos excampions del món de la modalitat, un subcampió del món sub-12, que va guanyar aquest any passat a setembre, un noi de Mataró que es diu Martí Rosa, que és un dels millors jugadors del món de la seva categoria, i hi ha molt bon nivell, també hi ha molta gent novell. Per aquells amb menys experiència, també es fa un segon torneig de consolació, perquè els partits siguin més igualats i puguin gaudir més del joc. Una persona nova que ve té un segon torneig després, quan l'eliminen, que li diem torneig de consolació al Silver Cup, que llavors també pot competir, perquè si no el que passa al ser tan pocs és que jugues contra gent molt bona, però clar, t'avorreixes, diguéssim, no? Però després hi ha aquesta segona competició que serveix, doncs, per la gent que comença, doncs, poder gaudir també del joc. Tots els jugadors tenen diferents objectius en aquest torneig. Molts d'ells es concentren en passar de grups, però també és una excusa per trobar-se amb altres jugadors de la resta del territori. Classificar-me de la fase de grups a la fase final, aquest era el meu objectiu. De moment vaig mig-mig amb aquest empat. Doncs passar de grups, perquè seria la primera vegada, mai he passat de grups. La veritat és que dona gust sempre que ens trobem, al final no deixem de ser, no?, un grup de gent que entre tots et vas veient cada 2-3 mesos com a molt, inclús a vegades entre setmana o així s'entrena junts, vull dir que bé, bé. El guanyador en aquest cas ha estat Ferran Coll. S'ha emportat a casa un trofeu i també s'ha situat en la segona posició del rànquing de futbol taula de Catalunya. El proper torneig se celebrarà el 25 de juny a la població de Breda. Anem per feina, que arriba el cap de setmana i, a banda, tindrem canvis de situació. Hola, què tal? Un temps que canvia, sobretot, el diumenge. Arribarà alguna pluja esperada a Catalunya? Arribarà algun ruixat també més intens? També a les comarques en les quals ja ha plogut molt poc les últimes setmanes, que són les de Lleida i Tarragona, però s'ha de dir que diumenge tampoc serà un dia passat per aigua. I abans haurem de pagar el peatge de dissabte, que continuarà sent molt càlid. De fet, avui ha estat una jornada calorosa, però mireu com teníem algunes muntanyes de Catalunya ara fa 13 anys. Una imatge que ens ha enviat avui en Jordi Rodoreda des de Sant Pere de Vilamajor. Remarquem, aquesta foto no és d'avui, sinó de fa ara 13 anys. Concretament es va fer el dia 4, avui som a dia 5. Doncs mireu com estava el Montseny. I tenim, doncs, la vivència fins i tot d'haver estat allà dalt aquell dia amb un gruix de neu que passava del mig metre d'altura. Aquesta neu que gairebé aquest any no l'hem tingut ni al mes de gener. Sí que hi va haver una bona nevada a principis de febrer, però tot això després va anar marxant. I avui, temperatures que al Vallès han arribat gairebé als 27 o 28 graus. Un temps que, en vista demà, no serà fred, tot el contrari. Tindrem unes temperatures més o menys com les d'avui, per tant, durant la tarda, al voltant dels 25, 27, 28 graus al prelitoral, 28, 30 graus cap a la Catalunya central, 30, 32 graus a les comarques de Ponent, per tant, un ambient molt càlid, francament, per les dates, i el que sí que podem dir és que despertarem amb núvols baixos a la costa o amb alguna boira, fins i tot, per tant, una mica d'humitat, i després, durant la tarda, núvols que creixeran al Pirineu i, sobretot, a les comarques de l'oest del país, per tant, de Lleida i de les Terres de l'Ebre. En aquestes comarques, demà a la tarda i vespre, algun xàfec, també amb força marinada cap al sud de Lleida, i aquest vent de brisa que bufarà una mica més intens durant la tarda a la Costa Brava. I diumenge serà el dia en el qual hi haurà canvis de situació. Al matí hi ha alguna tamborinada, una mica de sarau, a les comarques de Ponent, del Pirineu, també la Catalunya central i Tarragona. Ruixats, no pas tota l'estona plovent, però tindrem un despertar sorollós. I durant la tarda, sobretot, serà les comarques de Barcelona, també la Catalunya central i el nord de Tarragona, cap a la Conca de Barberà,
on tindrem els ruixats més intensos. No esperem que plogui cap al Cap de Creus i la temperatura baixarà una mica, però encara mireu, amb valors que dura la tarda, estaran entre els 20 i 25 graus, per tant, suavitat, però menys que dissabte. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu, però, que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisio.cat. Nosaltres hi tornarem dilluns a l'hora de sempre. Moltes gràcies per la vostra confiança i que tingueu un molt bon cap de setmana.